Sí, però va passar quasi 7 o 8 anys que no van operar del tendó i va tindre un problema. Mira, quan veníem cap aquí, estaria tocant el cranc al meu home i jo ja ens veiem. Ale, ahí, molt bé, ahí, molt bé, cuidado, molt bé. Ale, ahí, molt bé. Ale, molt bé. Ale, ahí, molt bé. Molt bé, vinga. Molt bé.